On busquen informació els alumnes? Entenen la informació que troben? Són capaços de sintetitzar-la? Saben transformar-la en coneixement? Els manuals de consulta per primària són la resposta a aquestes i moltes altres preguntes perquè eviten les cerques disperses a la xarxa. Hem fet una selecció rigorosa dels continguts curriculars adaptats a cada curs. Hem tingut molta cura en la tria de les imatges, esquemes i altres recursos per adequar els continguts a cada edat. Els nostres manuals de consulta són un ajut per als alumnes i les seves famílies. Els nens i les nenes guanyaran autonomia i aprendran a aprendre.